a portar el tabal vaig començar el 71. Vaig agafar el tabal pel pare, no? Però tota la tradició de la família de tabal doncs venia ja d'un oncle del pare. Un oncle que es deia Ramon Tor Balaguer. I el meu pare el va agafar, que es deia Albert Prat Tort. I aleshores el meu pare volia que seguíssim la tradició, li agradava molt, i jo la veritat és que no és el que més em feia més gràcia el tabal, sí, però no. La cosa està que li vaig dir que quan jo vaig agafar el tabal a la plaça de Sant Pere, i això hi ha gent que diran, m'agradaria veure, no, és veritat, vaig agafar a la plaça de Sant Pere el tabal que no m'havia carregat mai a sobre. L'únic que havia carregat a sobre era per pujar al de baix a l'Ajuntament de dalt, no m'havia carregat mai a sobre, diguéssim, per portar-lo. Bueno, el meu pare va fer el recorregut, va anar fins dalt la volta que donaven, fins dalt al carrer Buixader, pujar pel carrer de la Pietat, carrer Buixader, i llavors es pujava fins a la plaça de Cal Posquies. Passacarrers aquests que feia el meu pare pujava fins allà dalt. Baixava de Cal Posquies i quan ell va arribar a la plaça, doncs jo ja estava vestit de tabaler i allà a la porta de l'Ajuntament vam fer el canvi. I jo vaig marxar de la plaça tocant el tabal, carrer Major Vall, i esclar, no ho havia dut mai. I em costava, no li sabia el truc al tabal, em costava molt. I quan vaig arribar aquí als 4 cantons aquests que hi ha, doncs esclar, jo ja baixava rebentat, i no tocava ni tabal ni tocava res. Feina tenia, no? I, vaig anar fent, com vaig poder, anar parant, anar tocant, anar deixant, vaig arribar, encara vaig arribar d'hora, però el meu pare tenia un recorrido molt llarg, llavors jo vaig tallar el recorrido aquest. Llavors jo feia el típic que es fa amb els gegants. Vaig fer el mateix que es fa als gegants, on van els gegants anava jo, i vam fer-ho així. I ara s'està fent d'aquesta manera encara. No hi ha un tabaler, no n'hi ha ni un, que quan surtin allà a la plaça no estigui les cames tremolant. Perquè és molt diferent, quan veus tota aquella gentada allà, i més quan no hi estàs acostumat. Si estàs acostumat ja que va sortint i ja d'això, però amb tot i això estàs nerviós. Jo vaig ser tabaler, quan era el tabaler el meu pare i quan era l'oncle, doncs ha d'anar en compte que es anava a la plaça i a la plaça podies anar, segons a quines hores, podies anar amb el traje posat. Anaves amb un traje posat, ben vestit, i posaves allà i els salts de guita anaves a un que fos una mica finet, no? Anaves darrere de la guita i no et feia res, no et cremava ni res. El compte com seria la plaça de gent que hi havia, no hi havia gaire gent. Avui al dia no es pot fer la Patum. Hi havia el Noguera, el Joan Noguera. Doncs ell tenia una cosa, tenia molt d'això, que a les 12, quart d'una, a les 2, a les 3, com a molt, es havia d'acabar la Patum. Que jo ho trobo molt bé que s'acabés en aquell temps. Jo sé que a tothom no li senta bé això, però bueno. I s'acabava, llavors cada un marxava cap a casa seva, n'hi havia que feien la Patum. D'allà va venir allò de la Patum dels borratxos, que deien. Quan nosaltres plegàvem, es posaven a fer, i plegaven a les 5, a les 6, a les 7, a les 8. Abans, per exemple, les masses, doncs, es tocava el tabal més de pressa. Per exemple, patum, de pressa, no? Perquè la gent diu, oi, està corrent i es toca així. I llavors jo, amb l'assumpte de la música i això, doncs em vaig adaptar més a la música, no? Per exemple, tocant allò com la música, per exemple, una mica la lletra, no? Comença així, per exemple, 3 al cul, 6 al cap i els dimoni ja empatat, no? Una cosa així. Es pot dir de moltes maneres, també es diu d'una altra manera. I doncs vaig seguir la música, vaig anar seguint la música, i hi ha un moment que no pots seguir ni música ni res perquè ja no se sent res, doncs llavors tocava el tabal de qualsevol manera. Però quan jo ja tornava a agafar la música, doncs seguir la música, seguir la lletra de la música. Com bé has vist, anava a l'Aguasil, que m'ho has vist amb el petonet, però conforme va passar més d'això, ens acompanyava sempre un urbà. Un local, un policia local. Venia sempre amb nosaltres, a part que a vegades venia algun familiar també, venia alguna cosa, però que ens acompanyava de l'Ajuntament era sempre un local, un policia local.
jo me'n recordo molt de Carrero Blanco, va venir aquí. Quan va venir Carrero Blanco jo feia d'àngel, el meu pare feia de tabaler. El vam anar a rebre allà baix, al carrer, allà on hi ha ara els d'això, a veure si ho diu, Passeig de la Pau. Llavors no era ni per pensar com ara. I allà hi havia militars, marxes de militars, tot això, bueno, aníem. Llavors, entre això, va venir el Franco. També feia de tabaler el meu pare. I llavors ja, quan jo ja era tabaler, llavors va venir el rei. El rei va venir aquí, llavors quan va venir el rei jo era tabaler. Que per cert a la reina li van regalar un tabaler petit, bueno, petit, una cosa així, i allà a la plaça va sortir amb aquell tabaler, no sé si se'l van dur o no se'l van dur, però van sortir amb aquest tabaler a la plaça, quan van marxar. I llavors tenia jo una mica d'això amb els guàrdies civils, perquè esclar, em va posar el tablado ple de guàrdies civils, i llavors jo els deia, escolti, que això començarà en els plens, això no és el patum que estan veient, que això a canvi, vamos, anem al pur infern, I ells se'n fotien, es pensaven que volia jo que baixessin. Deia, no, baixeu cap baix, perquè jo m'amorro aquí, començo a tocar el tabal i jo no baixo allà un pico, I, bueno, van baixar. Quan va acabar el salt de plens, a més veies que tricònios per allà a terra, I algun d'aquells venia cap allà, em vigilava i deia, hòstia, tiene usted razón. Quan llavors hi havia molta gent que era a França, principalment a França havia tocat moltes vegades, llavors no corrien els telèfons mòbils, tots aquests telèfons que hem conegut sempre. Doncs havia trobat gent que deien que volien a veure si podia parar un moment i tocar, per exemple, una mica un salt de masses, qualsevol cosa. Al carrer Buixallent havia passat molt això. Entrant a la plaça, hi havia un bar que li deien, una fonda que li deien la fonda de Cal Pepis, i allà es traien un telèfon moltes vegades i allò m'emocionava una miqueta, perquè tocaves per gent que estaven a França i que no podien venir aquí a Espanya. I esclar, allò m'emocionava molt. No, ara quan ve Patum, l'únic que faig jo, una persona de la meva edat, és quedar-te a casa. Ve per televisió i a vegades el que sí també vull dir que si estic aquí em quedo a casa, no? Llavors podia donar algun vol i això, però esclar, no és que no pots entrar. Allà hi has d'anar si tens alguna amistat o que et deixis pujar en un barcó o alguna cosa d'aquesta, si no és impossible de gent ja gran que vagis allà, perquè és que no s'entra per enlloc. Amb aquesta plaça, de la manera que està, ja em sembla que la Patum del futur potser s'haurà de vigilar més com un espectacle. No saltar tant, s'ha de fer alguna cosa, suposo jo. Perquè és que arriba un moment que si això va creixent d'aquesta manera, arriba un moment que no es podrà ballar allà dintre la plaça.